gaires exàmens aquesta setmana? Sí, 3, però són fàcils. Quina sort, jo en tinc 5. No havíem quedat aquí amb en Marc? Teòricament sí. Ei, Marc! Hola, hola. Han tret el nou iPhone 12 XR. En sèrio? Bomba vermella. La veritat és que m'acabes de convèncer, és que, mira, la veritat és que me vull canviar, perquè aquest color així verdós no m'acaba d'agradar. Jo desgraciadament tinc el poma groga i els meus pares no me'l deixen canviar. Jo tinc la poma verda, però sempre va bé un moll nou. Ja estima que no tingui estalvis. Doncs sabeu què? Jo sí que tinc els diners. M'acompanyeu a comprar-lo? Va, perfecte. Mira, Nora, és aquesta. Uau, és increïble, m'encanta, però quin és el preu? Res, 500 euros més, però la poma és vermella. Ah, o sigui que és el mateix que l'anterior, però la poma canvia. Exacte. Vale, ja està, m'encanta, és una oferta increïble. Va, paga i marxem. Anem a pagar. A veure, deixa'm-el veure. Que no, que és molt preciós, feta de seguida, lliçat. Va, no comencem. Galleta, que vull veure les diferències. Que no n'hi ha, només és la poma, que està color vermell. Que sí, fes-me Que no, que paris! Se t'ha caigut alguna cosa. El mòbil. Corre. Run.